Forma Antiqva comença avui a València una nova gira per Espanya. És un dels grups més influents de la música clàssica, amb més de 20 anys de trajectòria liderada pels germans Sàpico. Oferiran un concert dins del cicle Les Arts es Barroca, amb l'orquestra barroca que els acompanya. Els deixem. Passem bona vesprada.